Bé, continuem. Estem a la segona part del matí. Falta algunes persones que entrin. Em sap greu començar perquè falta la Montserrat Montagut i la Lourdes Gozalo, que crec que hem anat fora. Però bé, tirem endavant. Hem fet una primera part, que espero que l'hagueu trobat interessant. Passem a la segona part. En aquesta segona part estarem l'Estefania Pedrós i jo mateixa presentant una acció clau. Ja us han avançat al principi. És l'acció clau 2 i ensenyarem amb una actuació, que són les associacions estratègiques, perquè Erasmus Plus el que té és que té una diversitat molt gran de possibilitats i no descarteu res, tingueu present. Només una petita record d'algunes coses que hem dit abans. Què vol Europa? Què vol la Comissió Europea amb el programa Erasmus Plus? Ho ha dit el Josep, ens ho ha dit la Montserrat. Vol internacionalitzar els centres, d'acord? Les entitats. Aquesta internacionalització passa per una modernització, en diuen. D'acord? Què vol dir? Doncs potser parlaríem de 10 tips, de 10 aspectes diferents, si ens els han dit, però només en remarcaré 3, d'acord? En remarcarem 3. Primer, l'intercanvi d'experiències i de coneixement. Què vol dir això? En aquest intercanvi hem de modernitzar, hem de créixer, d'acord? Com? Doncs mirant nosaltres, com a entitat, com a centre educatiu, hem de veure quines fortaleses tenim, què podem aportar i també quines habilitats tenim, què necessitem que ens aportin. Llavors, la suma del que jo puc aportar i del que poden aportar les altres entitats, això ens farà créixer exponencialment a tots. Quan parlem d'intercanvi d'experiències, de coneixement, parlem d'això, de créixer junts. D'acord? L'altre tema, us he dit 3, el segon, seria fer créixer el potencial de la nostra matèria primera, que són els alumnes, que per això treballem. Fer créixer el potencial. En quin sentit? Doncs com? Doncs mirant de potenciar totes aquelles competències, totes aquelles capacitats i possibilitats que veiem en cada un d'ells. A través de què? Doncs del que anomenem les competències bàsiques, però anem més enllà. Parlem de donar les estratègies perquè després, no sé si heu vist l'eslògan de ara és demà, doncs demà és líquid. No sabem què ens trobarem. Què els hem de donar? Hem d'obrir un calaixet i els hem d'omplir el calaixet i tancar i ja està, ja estem tranquils? No. Hem de donar estratègies perquè no sabem com serà el demà. Llavors, aquestes estratègies en situacions futures que es trobaran seran el que els ajudarà a tirar endavant i a sortir-se'n. I es compro cap a casa veient llengües estrangeres, per exemple, què vol dir donar-los estratègies en llengües estrangeres? Doncs potenciar tota la part lingüística i comunicativa, sí, en llengua anglesa, correcte, però també en altres llengües. Ja veurem que alguns dels alumnes que també tindrem ara ens aportaran el seu testimoni estant en ello. Llavors, llengües estrangeres properes o no tan properes? Ho hem de potenciar perquè això els ajudarà a comunicar-se, a poder explicar d'on venim, qui som, com ens comportem, els altres companys també els explicaran. I això què passa? Doncs que ens portem una entesa, a comprendre més aquesta ciutadania europea, què passa amb els països europeus. Competència, una altra, amb el que és la tecnologia de la informació i la comunicació. D'acord, què vol dir això? Ho treballem des de l'aula? Sí, ho incloem en les planificacions, clar. Són eines que motiven, que ens ajuden a tirar endavant. I ells les dominen molt més que nosaltres. Però anem més enllà. Per què ens serviran? Com a font d'informació, per cercar. Ens serviran per comunicar-nos també amb aquests socis i arreu del món. Ens serviran per treballar col·laborativament. Ens serviran per fer difusió. No n'hem parlat gaire i la difusió és clau. Hem de donar a conèixer què fem a dintre. Hem de sortir de les quatre parets del centre i explicar-ho. Gràcies a les tecnologies de la informació i la comunicació són eines perfectes per arribar a tothom. Aprofitem-ho. En aquest sentit, i tot això els ajuda a donar-los aquestes eines que després fan que se'n surtin o no. I per últim, la tercera que remarco és tot el tema de cohesió social.
hem de veure la realitat que ens envolta. Tema inclusió, la realitat més propera, doncs és un punt molt fort. Ho ha destacat, em sembla, la Montserrat Montagut abans, tot el tema de la inclusió dels col·lectius més desafavorits que tenim a l'entorn, sigui econòmicament, sigui socialment, culturalment. Els hem de pensar en ells i hem d'intentar potenciar que hi participin activament, que s'hi sentin inclosos. En concret, del part del tema d'inclusió, hi ha partides pressupostàries que s'hi aboquen en aquesta part. Vull dir, pensem i tinguem-ho present. És una prioritat europea. Destaco aquestes tres i prou. L'Estefania i jo portem un parell de mesos gestant una cosa molt xula per ajudar-vos. I avui, no puc dir que és un fill això, avui un fill compartit, us mostrarem el nostre fillet, que esperem que sigui una eina. És un granet, no, un granet de sorra no, és un castelló de sorra, que hem anat, un castellàs, que hem anat construint amb molt carinyo perquè volem que sigui una eina que us ajudi, d'acord? Igualment estem aquí per ajudar-vos amb el que calgui. Us ha passat. Bon dia. Bé, tal com diu la Laura, el nostre fillet ja comença a sortir, no? I ja comença a ser una mica més gran. Llavors, la nostra idea fa un parell de mesos era, doncs, com a servei educatiu que som del Departament d'Ensenyament d'aquí de Lleida, entenc jo la paraula servei educatiu com això, servei als docents. Jo fins al juny era docent. Doncs què trobava a faltar? Trobava a faltar doncs, un recull d'idees, no? Que m'ho fiquessin una mica fàcil a l'hora d'iniciar-me en un projecte de mobilitat. On trobar les coses, on teniu, només amb un link tenir-ho tot. I és això el que hem fet. Us hem creat aquesta pàgina web, és un Google Sites, sí? Què trobareu? L'enviarem l'enllaç als CRPs i en farem difusió als CRPs, de tota manera també a vosaltres, a tots els inscrits us enviarà l'enllaç. I aquí tindreu, a la banda esquerra veieu l'índex. Primer tenim la introducció, no m'hi pararé, parlo de l'acció clau 1, de l'acció clau 2, de l'acció clau 3. He inclòs una imatge una miqueta més avall d'aquesta mateixa pàgina, sí? Extreta d'una de les ponències que va anar a Barcelona de la Maria Àngels Montagut. Són quatre pinzellades i amb una imatge pots veure tot allò que fem. Només quatre coses us dic d'aquí. K, the action one, si em permeteu. L'acció clau 1. L'acció clau 1 és mobilitat de docents, sí? I mobilitat d'alumnes. Mobilitat d'alumnes vol dir que es poden anar a fer pràctiques, poden anar a estudiar fora, el que coneixem com Erasmus Study, Erasmus Pràctiques. D'acord? I també aquí hi ha la mobilitat dels docents. El que fa l'acció, així molt, amb trets molt generals, el que ens interessa molt al professorat. A l'acció clau 2, el que queda remarcat en les associacions aquelles que nosaltres en dèiem els comenius, que fèiem comenius multilaterals, comenius bilaterals, tot això és acció clau 2, i action 2. D'acord? I la 3 ja ni mos la mirem. És institucions. De moment, no cal que mos hi centrem. Llavors, què hem fet? Com a persona nova al departament, vaig demanar d'apuntar-me a tota la formació que hi havia a nivell de mobilitat Erasmus. I des del departament a Barcelona doncs, ofereixen dos cursos que encara no estan acabats, de tres sessions cadascun al llarg de tot l'any. La primera és Erasmus Plus centres sol·licitants. Els centres aquells que volen demanar una mobilitat. D'acord? I si veieu, mos falta el flash, ara, la primera sessió es va fer el 4 d'octubre del 2016 a la Casa del Mar, allà baix a prop de Colom, i ens van donar un seguit d'informació. Tota la informació l'he anat penjant aquí. Tot actualitzat. Farem dues sessions més. A mesura les anem fent, us aniré actualitzant la pàgina. No, m'he deixat de dir al començament que aquesta serà una pàgina viva, actualitzada, al dia a dia. D'acord? L'altre curs que vaig és els centres Erasmus Plus, centres seleccionats. És el punt 2. Sí, i la primera sessió la vam fer el 4 d'octubre. Són aquells que ja els han otorgat la beca, la subvenció. Ja han sortit al llistat a finals de juny-juliol i ja saben que poden començar a treballar i com ho han de fer.
Què trobem aquí? Doncs des dels inicis, des de quan fas la primera reunió a fora, que has d'anar al país amb soci, què has de portar? Doncs has de fer un acte de la reunió, que ha de contindre l'acte. Després, si hem de fer certificats d'assistència del professorat, quan fem mobilitat d'alumnes, els certificats dels alumnes, totes aquelles coses que hem de tenir clares que hem de portar. Ho teniu tot pautadet a les píndoles informatives també, que després us explicarà la Laura. No? Què més trobem aquí? A veure, una miqueta més a baix. Les reunions transnacionals és això que us deia, signatures electròniques, com gestionar-ho, convenis, despeses, la línia i la vida d'un projecte, el pot ser un any, el pot ser dos anys, hi ha uns informes intermitjos si el fas més llarg, has de presentar, si el fas un any només cal presentar l'informe final, quan acabes, d'acord? Una mica de tot el procés explicat. També hi haurà dues sessions més, al febrer i a l'abril, i us aniré penjant tota la informació aquí. Aquests cursos no són per la gent del departament, estan oberts a tothom. Per tant, us demano que si voleu, teniu aquesta opció de participar-hi. D'acord? Són a Barcelona, però estan molt bé. És un dia, un matí intensiu, però molt bé. D'acord? I ja per la meva part, només dir-vos que la Laura ara es passa tota la part de... us passa la informació de les píndoles informatives i a baix de tot de l'índex trobareu el puntet 6, jornada dels serveis territorials de Lleida. El 6.1 és aquesta jornada, d'acord? Aquesta jornada que estem fent aquí, trobareu tots els powerpoints, tota la informació penjada aquí. El 17 de gener en farem una altra, juntament amb el coordinador de l'FP que és allà baix, el Ramon Cabiscol, d'acord? I serà una jornada Erasmus per FP i centres d'adults entesos com les centres d'adults i EOI inclòs, d'acord? Llavors trobareu aquí un 6.2 amb tota la informació aquí també penjadeta. D'acord? Per tant, és una pàgina viva que podeu consultar sempre. D'acord? Vinga, gràcies. Comentat que les dues formacions que ha dit l'Estefania, la meva companya, hi ha una dels centres que ja han estat seleccionats i és obligada l'assistència d'almenys una persona del centre. Però de veritat que és interessant perquè és l'acompanyament que fan, però allò step by step, de tot el que cal fer, tenint en compte coses importants de consells, a més és un moment de compartir tots els centres de Catalunya que estan en un mateix procés i us aportarà moltíssim. Aquest acompanyament és real. La primera és oberta a tothom, la dels centres sol·licitants, tothom. Es va difondre al setembre, de Lleida em consta que no hi ha gaire gent, no sé què va passar, sé que és lluny Barcelona, però bé. La segona sí que van als centres que estan en projectes, només comenta això. Anem a les píndoles. És complicat. Jo no descartaria llegir la guia. Vull dir, aquí, de veritat que molt minuciosament hem intentat posar tot allò que us ha de servir, que crec que us acompanyarà. Però la guia és important de llegir-la, així com les guies comentades dels formularis. D'acord? A veure, trobem dos tipus de projectes. En diuen de suport a la innovació, no d'associacions, de projecte, de suport a la innovació i de suport a les bones pràctiques. De suport a la innovació, tot ho teniu aquí, de suport a la innovació seran aquells projectes que aportin un valor afegit en format de producte intel·lectual, en diuen. Ja ho diu la paraula, intel·lectual. És un producte que ha d'aportar alguna cosa al sistema. Us poso un exemple. Abans el Josep Sedentill ha comentat que estan amb un Erasmus Plus. És aprenentatge de llengua estrangera. Ja veurem, amb alemany, amb la zona d'Osnabrück. Ells estan ja, estem fent un producte intel·lectual que seria una app, una aplicació de mòbil, per aprendre vocabulari específic de famílies professionals. No us copio la idea. Ja veurem, això seria un producte intel·lectual. Llavors, també suposa esdeveniments multiplicadors. Què són? Són events, diríem, que es fa en altres sectors, en altres, dins del mateix context. O sigui, si ho fem a Lleida seria territori, Catalunya, tal, no sé si per tot l'Estat també, però no podria ser fer-ho a altres països, dintre del mateix context del centre, de l'entitat. Llavors, allí fas events per difondre els productes intel·lectuals.
sí? Per créixer, per multiplicar-te. Llavors, tenen una partida específica. Aquests són els de suport a la innovació. És un dels objectius d'Europa. L'altre és compartir bones pràctiques. En aquesta segona, no vol dir que no hi pugui haver productes intel·lectuals, productes, no en diem intel·lectuals, però és en una escala més petita. Doncs els objectius són més de curt abast, diríem, tot més proper. Doncs aquí parlaríem potser de pàgines web, de materials més didàctics, no tant amb escala més gran que podria ser, doncs, com he dit abans, un app. Veureu, exemples? Llavors, tenim clar, dos tipologies de projecte. Ara anem a veure associacions. Quines tipologies d'associacions hi pot haver? Parlarem de dues també. Serà l'associació només entre centres escolars, que en diuen Associació d'Educació Escolar, School to School, també mencionem Escola Escolar, quan només hi ha la paraula escolar és aquest tipus, que només hi ha entitats educatives, centres escolars. I l'altre tipus d'associació són les que hi ha implicades entitats que no són centres escolars. Pot ser sempre amb béns educatius, pot ser un ajuntament, un consell comarcal, joventut, alguna entitat així que tingui una part d'educació. I en aquest cas es diuen educació escola general. Vale? Escola, escola general. I aquí s'acaba el tràfic de les associacions. Llavors, des d'escola general, qui coordina sempre és el que no és centre educatiu, o l'ajuntament, o el consell comarcal. En el cas del projecte Erasmus Plus d'inspecció, qui coordina és l'Ajuntament, que no és ben bé ajuntament, és com un consell comarcal, d'Osnabrück. Sempre és qui ho coordina. Fa poquet l'escola de Balàfia em truca i em diu: Laura, estem en una associació estratègica. Dic: què m'estàs contant? Si no ho sabia. Resulta que és el mateix model, és educació general. ¿Vale? I són diversos ajuntaments, el de Lleida, l'escola Balàfia, coordinant Lleida, l'Ajuntament, diríem, o Porto, penso, no sé si està aquí la directora o algú de Balàfia, o Porto, aquí, qui coordina? L'Ajuntament de Porto? Sí. Llavors, sembla que em vau dir Alemanya o Itàlia? No, Itàlia. Doncs són centres escolars, però qui passa al davant són els ajuntaments. D'acord? Aquests serien educació escolar general. Vale. Són dos modalitats diferents, aquests dos exemples. Llavors, dintre de l'una o l'altra, sempre et diuen mínim tres centres o tres entitats. Si parla de centres, tres entitats de tres països diferents. Però hi ha una excepció. Si ho troben coherent, pot ser bilateral. Sempre de dos països diferents. Però ho han de trobar molt coherent. Si no, et diran: no, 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 busqueu un altre soci i sigueu tres com toquen. D'acord? Llavors, si és aquest general, hi ha entitats, també pot ser un bilateral. No sé si heu sentit a parlar abans del conveni Urrecio. De fet, la inspecció tenia un conveni Urrecio. Senyalo aquí perquè abans estava aquí assegut el Josep. La inspecció tenia un conveni Urrecio que també era en aquesta zona d'Osnabrück. Ara en diuen de les regions, però realment no existeix com a concepte, perquè és el general, és l'escola general. Més coses. Un cop està aprovada, o sigui, hi ha tipologies i hi ha bon dia. Un cop està aprovada l'associació, és que em perdré, mira, està aquí. Tots els centres escolars han d'enviar el contracte amb la seva agència nacional. Però una cosa molt important és que de l'associació només es presenta un projecte, que ve a ser un formulari conjunt, ara en parlarem, però un, i el presenti a la seva agència nacional. D'acord? Un cop seleccionats, això sí, cada entitat amb la seva agència nacional, que és el nostre CEPIE, és el CEPIE, vull dir, signa conveni. Aquest conveni, llegiu-lo bé quan us arribi. Si no sou coordinadors, és igual, el rebrà tothom. Llegiu-lo molt, molt bé, que tot el que hi digui sigui el correcte, i llavors el retorneu signat a l'Agència Nacional, al CEPIE. D'acord? En el cas de les generals, sembla que ho he dit, tots els centres que la formen també signen un acord amb l'Ajuntament o amb el Consell Comarcal o amb aquella entitat. Abans he comentat, l'escola de Balàfia vaig tenir una gran sorpresa que no sabia que estaven aprovats. Ens trobem, curiosament, jo no ho sé, Montserrat, si és normal o és un error, que si el centre no és coordinador d'aquí, si no... No passa per l'Agència Nacional d'Espanya.
Sí, no ens arriba, no surt a les resolucions, només surt al país que l'han aprovat. Llavors tenim un problema. Això que diu la Laura és veritat, és una dificultat que tenim, no? És a dir, quan hi ha un centre, quan és el centre educatiu nostre, o és l'Ajuntament, o és el Consell Comarcal, el que és coordinador de projecte vol dir que és qui rep la pasta, per entendre'ns, eh? És qui rep els diners i distribueix, cal? Aquest coordinador de projecte ha de rep els diners, per dir-ho d'alguna manera, a través de l'Agència Nacional del seu país, cal? Per tant, nosaltres som molt conscients quan això passa, és a dir, tenim tota la... està publicat, o sigui, tenim el contacte directe amb l'Agència Nacional. Clar, què passa? Que quan tu formes part d'una altra agència nacional, és a dir, el coordinador del projecte és a Alemanya, o a Itàlia, o a França, o on sigui, qui publica tots els projectes aprovats és l'Agència Nacional allà, d'acord? Llavors, hi ha una mica de manca de coordinació, si m'ho deixeu dir així, entre les agències nacionals, en aquest sentit, jo crec. De manera que ens costa, de vegades com a departament ens costa, com a servei territorial, tenir aquesta informació. Per salvar aquest problema, enguany, en les instruccions d'inici de curs, es va afegir, i no sé si heu rebut tots el qüestionari, però es va afegir la recomanació o la instrucció, diguem-ho així, que tots els centres que tenien mobilitats informessin el seu servei territorial, justament per poder saber aquests casos. No perquè sí, és a dir, la idea no és que estiguem informats i sapiguem tot el que hi ha, és que si hi ha problemes, els primers que us podem ajudar són nosaltres. Per tant, amb això hi heu de comptar sempre. O sigui, l'Agència Nacional pot ser la d'aquí o la d'allà, però el vostre primer interlocutor és el departament. I si hi ha un problema, a vegades n'hi ha, els primers que actuarem som nosaltres i de veritat que actuem. O sigui, que no ens quedem amb el dubte o amb el correu pendent, diguem. Vale? No sé si us ha arribat ja, però vam preparar un qüestionari a tots els serveis territorials per arribar als centres amb aquesta sol·licitud d'informació, quines mobilitats feu, qui està participant, quantes persones, en quin període, etc, etc. Justament per tot això, per tenir més consciència de què està passant realment i de com us podem ajudar. Vale? Gràcies, Montserrat. A veure, podem passar un moment a la pàgina de contactes, que és aquesta d'aquí. A contactes us han posat adreces que podeu escriure si teniu algun problema. Pel que fa a serveis territorials a Lleida, i una mica veiem els graons, bueno, serien tu del revés, primer és el CEPIE, o la Unió Europea, que també em sembla que... No, CEPIE. Llavors, a Lleida estem pendents de tenir una adreça nova de projectes europeus que la posarem aquí. Bueno, i falta el gencat.cat, no sé, s'ha tallat. Llavors, les d'ensenyament veieu que hi ha les de les dues direccions generals, subdirecció i direcció general d'FP, d'acord? Amb les adreces, us comento que dintre del servei de llengües tinc la companya Ana Maria Pérez, que és la persona que ara està al darrere, abans de dir la Mercè Travé, que s'ha jubilat, ja li tocava, ha treballat molt. Llavors, també a les de les agències nacionals, de l'Agència Nacional del CEPIE veureu que n'hi ha moltes per cada diferent etapa, que ara s'han mogut una mica, hi ha una adreça diferent i estan al darrere, eh? I també la del servei d'eTwinning, que no és la direcció d'eTwinning, és la pàgina web. No encontré direcció de contacte. De contacte, assistència. Assistència, pone, sí. Com en los coches. Vale. Ah, assistència. La vamos a poner. Bé, continuem. Només volia ensenyar-vos que el contacte es podreu trobar on adreçau si hi ha algun dubte. Nosaltres estarem encantades, estem al darrere d'aquest correu. Passem al segon punt, en ordre, serien els enllaços Erasmus. Aquí us han posat una sèrie de... No. Us han posat, bueno, els enllaços a les tres... diríem, entitats que gestionem el programa aquí i també a les dues i també a la Unió Europea, la pàgina web oficial. Us hem posat la convocatòria d'enguany, la guia, que us recomano que la llegiu també, i hi ha els dos formularis, diríem, de K2, de K1 i K2, perdó, els terminis, els dos terminis. Però de K1, ahir vam tenir la sorpresa que ja ha sortit el formulari d'aquesta convocatòria. El termini és el 2 de febrer. De K1. D'acord? Esteu al cas, si voleu demanar mobilitat.
i de K2 associacions estratègiques el 29 de març. Sembla lluny i no ho és. És aquí mateix. No ha sortit el formulari. Us aconsello que us mireu el de l'any passat, que no hi és l'electrònic actiu, però sí que hi ha el comentat del curs passat del 2016. Si voleu mirar-vos-el, no crec que canviï molt. I podeu començar a redactar amb Word mateix i quan surti l'altre ja podreu fer un copiar i enganxar i podreu ja tenir molta informació posada. Anem a la següent part, que seria com trobar socis, el pla estratègic, bàsic. N'hem parlat abans, amb Montserrat Montagut, n'hem parlat també l'inspector. Aquí hem de saber què necessitem i quins són els nostres punts, ho hem dit. D'acord? Primer hem de tenir clar el nostre pla estratègic de centre, abans de treballar amb socis europeus. Volem saber què en volem i què podem aportar. D'acord? Aleshores, a partir d'aquí no hi entro en detall. Ja tingueu en compte molts aspectes de gestió, organització, d'actualització metodològica, de resultats d'aprenentatge, de cohesió social, de competències diferents del professorat i dels alumnes, una miqueta més a baix, de dimensió europea. Bé, llavors, el que sí que us volia comentar, que quan tingueu ja objectius de millora, que això és l'equip directiu que s'ha de posar en col·laboració del claustre, sigui per cicle, sigui per departaments, crear un equip impulsor. S'ha de crear des del moment que us plantegeu de tirar endavant aquesta prioritat, no? Que ha de ser prioritat del centre, com han dit, la internacionalització. Hi ha d'haver un equip al centre, format, podria aconsellar, per diverses persones. Digue'm, Marta. Estàs sola? No formeu cert? Doncs endavant, si estàs sola, endavant també. Que es pot fer. Claro. Doncs clar que pots, el que passa és que si estàs sol, aquella persona tu t'encarregaràs tota la feina, i és molta feina, però no és impossible, evidentment. El consell seria que després ho veurem quan busquem socis, comença a treballar per e-twinning, han vist un munt d'experiències, no és tan esgotador. Aquí hi ha un valor afegit brutal, tens mobilitat, tens pressupost per bellugar-te, però clar, has de fer un formulari que és farragoset i ha d'estar molt ben fonamentat, perquè si no, apaga i vamos. Llavors, l'equip impulsor des del primer, o sigui, a partir d'avui, ho expliqueu al centre, nois, equip impulsor, això no depèn d'un. I qui ha d'haver l'equip impulsor? Això és una recomanació que us fem l'Estefania i jo. Qui ha d'haver? Un membre de l'equip directiu o dos, perquè hi ha la part econòmica i hi ha de ser algú que domini molt bé i que porti la gestió al centre. La part pedagògica, això no és un... Ho sentiu? La Montserrat Montagut diu que hi ha una guia pels equips directius. No és... Ah, la guia que està penjada. Jo crec que ja està enllaçada. Sí, a les guies. A l'altre apartat han posat enllaç a les guies. Vale. Llavors... Bé. Hi ha una altra, d'acord, ja l'he vist, d'acord, no, que està al CPI, sí, l'he vist, l'enllaçarem, us ho prometo, els dieu a l'equip directiu que esperem, si no estan aquí, llavors, doncs el coordinador pedagògic que velli per a veure si es va implementar tot el que anem acordant, la persona que farà d'enllaç amb institucions locals que seran col·laboradors, tinguin més contacte en aquest sentit, professors de les àrees que s'implicaran més, de llengües estrangeres també, però no només, de llengua en general, correcte, i algun professor amb bones habilitats tecnològiques. Per què? Per potenciar molt la difusió, el treball col·laboratiu, totes les eines aquestes. Això és un consell, ja mirareu la guia, potser n'hi ha altres. El coordinador, hi ha d'haver una persona que passi davant, és veritat, però no li encarregueu tot, d'acord? Serà qui coordinarà, serà qui anirà a les reunions transnacionals, qui farà de fil conductor de tot. A totes les reunions hi haurà de ser aquesta persona, però no només. Hi ha d'haver un equip al darrere que treballi. Si realment ens ho creiem, posem-hi esforços i posem-hi temps. Dedicació horària, una hora a la setmana, el que convingui. Si ara hem de fer un impuls fort al tornar de Nadal, tu, més hores, una no és prou. Vull dir, hi ha molta feina,
i ho sabeu. El que passa és que els fruits són molt macos i sempre tothom va repetint, i això vol dir alguna cosa. Apa, si la gent s'esgote, no repetiran. Llavors, passem al següent, ja està, passem al següent, que seria com trobar els socis, amb Twini i altres plataformes, només us les hem enllaçat, que funcionen de manera molt semblant amb les mateixes contrasenyes, si vosaltres voleu. Estan aquí enllaçades, eh? School Gateway, Education Gateway, EPALE, la plataforma electrònica, aquesta és per persones adultes, per trobar socis, per veure experiències, per presentar-vos. I aquí, si baixes una miqueta, és bo que presenteu un DAFO. Sí? Quines debilitats, quines amenaces, o sigui, tot el que seria a nivell intern i a nivell extern, quines fortaleses o quines oportunitats, d'acord? Una mica per veure qui som i donar-nos a conèixer, que no només presumir de tot el bé que ho fem tot, no, tenim debilitats i voldríem que ens ajudéssiu a millorar-les. I és el que diem abans, compartim, creixerem. Llavors presentem-nos i demanem als altres que també ho facin, d'acord? És la nostra carta de presentació i el nostre lloc, espai per trobar nòvios, a veure qui ens interessa. Tirem més avall, no sé si hi ha res més, no. Passem al següent, que seria... Ah, això és molt farragós, a mi no m'agrada, però bueno, s'ha de fer. Ens hem d'identificar. Per tenir un codi, que és un codi numèric, com un DNI de centre, diríem, europeu, hem de fer dos passos. Un és anar a una plataforma, que abans era l'ECAS i ara ens han canviat, però és igual, amb el mateix usuari i contrasenya de l'ECAS, entrareu aquí, que és aquesta Authentication Service Website. Seria per dir, nosaltres som centre educatiu i ells esbrinaran que sigui cert i preguntaran si com a les autoritats o com ho fan, però és per identificar com a centre educatiu, com a entitat. Llavors diuen, d'acord, et creiem, ho hem validat, sí. Llavors, segon pas, anem a un lloc, a un espai de registre d'entitats, una mica més avall, més avall, més avall. Bueno, us posem les característiques, no caduquem mai, recomane, em sembla... No, però hi ha manual per una cosa i manual per l'altra. La segona part, a pato també. La segona part és amb l'usuari mateix de l'altre, de l'altra plataforma, doncs amb l'usuari i contrasenya, anirem a registrar-nos en un portal europeu per tenir el codi PIC i un cop haguem omplert totes les dades ens donaran aquest codi PIC. És el Participant Identification Code, que són les sigles aquestes. Llavors tindràs el codi i allò és el teu DNI europeu per un munt de coses, entre d'Erasmus Plus, d'acord? Tots els centres d'una associació l'han de tenir, tots, totes les entitats. Parlo de centres i entitats. Llavors, us ajudem aquí, que heu de posar en cada apartat, poseu el peu de la lletra perquè funcioni. Sí? Teniu enllaçats dos manuals per anar seguint pas a pas. I no és tan complicat, eh, Rosa? Anem al següent. Home, però jo ho veureu. Bueno, del telèfon sense espais, amb el mes 34, per a compte amb aquestes petites coses. Però seguiu el peu de la lletra, no és difícil. Un consell important, passa de pàgina, sí. Un consell important, això que ho faci l'equip directiu i si pot ser dues persones, millor que tres. Perquè que no massa gent remeni, perquè ara un canvia la contrasenya, l'altre vol entrar i no la recorda. No, dues persones, un el coordinador dels projectes europeus, l'altre un de l'equip directiu i punto. I que es vagin molt coordinats. Si canviem la contrasenya, dos xifres, saps? Movem poc. Llavors, si, després de 5 intents es bloqueja, passeu, espereu una mica, uns minuts i es desbloqueja. Però bé, al cap d'uns mesos et fan renovar la contrasenya. Ja, no explico res més perquè està aquí detallat. Següent, com omplir el formulari? Jo us he dit un únic formulari de tota l'associació. Però què passa? Ostres, jo no sóc coordinador, passo, que ho facin. No, impliqueu-vos-hi tots els socis. I a més, encara que no sigueu coordinadors, insistiu, que tothom posi qui és, quines debilitats té, quines fortaleses té i després què volem aconseguir conjuntament. Però llegiu-ho amb lupa,
perquè el projecte és perquè us l'aprovin a tots. No s'hi val de m'apunto al carro d'uns que estan allí, m'apunto i oita, no. Si tens sort anirà bé, però el més segur és que no vagi bé i que el vostre centre sigui anecdòtic. I no hem d'anar per aquí, perquè de què ens servirà? Impliquem-nos i en omplir el formulari, que és el projecte, el formulari. Llavors, què volem aconseguir conjuntament? A veure, una mica més avall. Bé, aquí us han posat els formularis comentats de l'any passat. Els d'enguany no els tenim, ja els enllaçarem quan els tinguem, però us pot servir per començar a caminar. I les guies de sol·licitud que us acompanyaran molt. Cada formulari té una guia. Llavors, mireu-se-la bastant i us servirà amb lupa. Ai, us servirà molt. Després, un cop omplert el formulari, que dius que ràpid que anem, no, ara en parlarem en detall, hi ha un llistat de comprovació, imprimiu-lo i abans d'enviar-lo, amb lupa. Tenim això? Sí, creueta. Tenim això? Sí, creueta. No us deixeu res. Una altra cosa és que treballeu en local, us el baixeu i aneu desant-lo. Sovint, eh? Cada pàgina, si ho heu provat, té el botonet de validació. Aneu-ho fent sovint. I anar desant-ho sempre des del mateix ordinador. Em sembla que ha de ser Windows 7 i l'Adobe Reader de l'última versió. Llavors, anar desant, d'acord? Mimeu i esteu-hi al cas. Per formulari, no sé si res més. Hi ha aquí a continuació, que veig que no es veu, hi ha el cronograma, no sé per què no està actiu. El cronograma és un document que s'ha d'afegir al formulari, que també s'ha d'enviar, que és, en resum, totes les activitats, totes les que vas especificant dins del formulari, doncs allà igual. Una serà activitat 1, amb un 1. Doncs la que posis al formulari estarà el cronograma i calendari de quan passa durant els 12, 24 o 36 mesos, que ara ho explicarem. Després, producte intel·lectual, 1, producte, visites transnacionals, 1, 2, saps? Allí es dona detall, és un resum de tot, amb un cop d'ull. Crec que ja està. Anem al següent, que seria projecte. Sí, anem al projecte. Mireu, les píndoles que us donem amb l'Estefania no s'adiuen amb els apartats del formulari. És una visió global i realment són els criteris d'avaluació que tindran en compte els avaluadors. Sempre hi ha dos avaluadors. Si hi ha molta disparitat entre les puntuacions, n'hi ha un tercer. Els avaluadors sempre fan referència a quatre aspectes. Diria tres aspectes, el que passa és que el dividim en quatre. Què és? Primer, rellevància. O sigui, fonamentem bé el projecte. És el que us dia. Cada centre que en vol aconseguir, cada centre que aporta i què farem conjuntament. Ningú va allí a fer la migdiada, no. Tothom aporta i tothom rep. Llavors, quins objectius volem aconseguir? Concrets, assolibles a curt termini, mesurables. No, a vendre en l'estrangera. No. Tants alumnes, percentatges, què volem aconseguir? Que millori el què? Concret, un resultat d'aprenentatge quin? Que fem, no sé, millorar amb tècniques de treball, jo què sé, flip classrooms. Ara estem aquí i voldríem anar allí. Millorar, què volem aconseguir? Fins i tot explicar com ho volem aconseguir, com ho farem. I fins i tot si pot ser explicar on volem arribar. Seria això l'objectiu. Què, com i on anem. Però concrets, no cal 10. Si són dos, millor. Ja aprofundirem en aquests dos. No cal que posem una redacció d'objectius. Llavors, el de les fortaleses ja ho he dit. Un tema molt important de fonament és quin treball hem fet conjuntament. Aquests socis. Hem treballat via iTwinning, això dona de punts, ho valoren molt. Hem treballat via alguna altra manera, hem fet algun projecte previ, què heu de tenir en compte? Heu de tenir en compte quins centres coneixeu d'arreu d'Europa, perquè heu fet projectes abans. O el professorat que veneu al centre, que es mullin, heu fet projectes europeus? Teniu contactes? Què tal? Ho treballàveu a gust? O sigui, això és un treball de tot el claustre, no només del que estàvem pensant, no.
implicar tothom. Llavors, a partir d'aquí, contactem els socis, ens presentem a les plataformes, busquem. No ens hem de venir a trobar tampoc només, eh? Hem de buscar. També molt important, fonamentar-ho amb els projectes del centre, lligar-ho amb l'entorn més immediat, intentar involucrar associacions que tenim a la vora, no com a un altre soci, sinó com el que en diem silent partners, que col·laboraran però no tindran codi PIC, perquè serà una col·laboració directa amb el centre local, diríem. I que després també podran potser fer mobilitats i així, eh? Però no caldrà que tinguin codi PIC. Tenim molt en compte, bàsic, les prioritats europees, el que diem abans, el Josep i la Montserrat, n'ha dit un munt, jo ho he comentat al començar també ara, abans de xerrar. Llavors, aquí n'hi ha de dos tipus, d'horitzontals, que serien més transversals, diríem, i nosaltres més d'etapa, pròpiament. Llavors, com a mínim, ens en demanen una de cada tipus, però si n'hi ha alguna altra, no passa res. Però no les posen com dos bolets, no. Sí que te les fan posar allí al formulari, tu les tries, ha de ser ja consensuat amb tota l'associació, però després s'han de veure reflectides amb els objectius, les activitats i tot. No ho poso perquè quede bonic i punt, no. Ha d'estar realment treballat, eh, això. Després, bueno, no les llegeixo. Aquí, fins i tot han posat punts suspensius, és que n'hi ha un munt. Mireu-les i veieu que s'adapta més bé. Després, un altre tema és que el projecte ha de quedar clar quina incidència volem, l'impacte que volem que tingui, que després és una mica diferent, i és hora, però nosaltres hem de fer constar on volem arribar. Vale? A nivell d'aula, de centre, d'entorn més immediat, o a nivell dels agents implicats, no? Dels alumnes, sobretot, del professorat, a nivell de les famílies, d'acord? No sé. Però veure quin impacte volem, després ja n'hi parlarem, de l'impacte. Ok. El resum del projecte. Una cosa que no us he dit, el formulari pot estar redactat amb la llengua que, de l'associació. Jo penso que hauria de ser la llengua de l'associació. Hi ha gent que creu que millor que sigui en castellà, perquè com que ens avaluen aquí si som els coordinadors, o a Polònia en polonès, o a Alemanya en alemany. No. Jo he parlat amb avaluadors i et diuen que no, que això no es té a veure per res. Hauria de ser la llengua de l'associació perquè tothom pugui entendre ben bé tot. Igualment l'hauríeu de traduir. Vull dir, igualment podria... A veure, si es vol, mira, el fem en castellà, en anglès, en totes les llengües, jo què sé. Però presentar, jo crec que ha de ser la llengua de l'associació. No dic anglès, potser és francès, potser és castellà, no ho sé. D'acord? I després el resum sí que et demanen que estigui en anglès. I el resum no ha de ser un corta i pega, no. El resum, redacteu-lo a consciència, dient qui sou, vale, què voleu, com ho fareu, on voleu arribar, ho he dit abans, eh? Però tot resumiré. Cada quadrícula d'aquestes, cada apartat, té uns 5.000 caràcters, em sembla, que vaig llegir. No llegeixen ni enllaços, ni annexos, res. Ha de ser tot escrit. 5.000 caràcters a cada casella, màxim. Llavors, una cosa, dintre del formulari hi ha un munt d'apartats i és difícil haver de saber, ostres, què m'estan demanant? Si ara també m'ho demanen aquí. Si ho repetiu, no passa res, eh? No passa res. La qüestió és que la visió global de tot i digui tot el que voleu dir, que no us descuideu res, perquè qui avaluï tindrà aquesta visió global. Ja sap que nosaltres no tenim temps per estar allí. Vull dir, si està tot ben escrit, ja ho tindrà en compte, no patiu. Vale? Què més? La durada, 12, 24 i 36. Què us aconsellem? 24. 24. 12 és començo, ho hem donat i ja hi ha acabat. 24 està bé. Més de 24, que n'hi ha, en coneixereu una experiència, ha d'estar molt ben justificat perquè us el doniu. Després hi ha la possibilitat d'allargar fins a 6 mesos, mentre no passeu dels 3 anys. Hi ha aquesta possibilitat, però bueno, també s'haurà de justificar molt bé. Eh? Les quatre parts que us he dit, una era aquest impacte, la segona i la tercera és la qualitat del projecte. Aquesta pel que fa a la implementació.
disseny i implementació. Només us dic que ha de tenir totes les parts que té un projecte. ¿Vale? La primera seria la preparació, l'execució, la revisió, l'avaluació i la difusió. No us dic res més. ¿Vale? No cal. Ja mirarem. Hi ha altres aspectes que jo mirarem. Passem al següent, que aquest és de molt gruix i ens estem ja. Ja, ho tens. Vale. Que ho he de tenir en compte, perquè és un error que ara m'ha vingut al cap, que el va cometre un centre l'any passat. Ho havia de dir la Lau, bueno, no ho ha dit, però estava a la pantalla. Totes les activitats s'han d'iniciar en la mateixa convocatòria, d'acord? Sí, sobretot, sí. Dintre d'aquell any. Sí. És a dir, vigileu que no se us està fent alguna cosa i que pretengueu que alguna cosa que heu iniciat abans, com que s'acabe durant aquella convocatòria, la posem. No. Ha d'iniciar-se en aquella convocatòria, d'acord? És a dir, si ho hem iniciat abans però s'acaba dins d'aquí, no entra això, eh? Això tingueu-ho present, d'acord? Perquè va haver algun centre l'any passat que li va passar. O sigui, va pretendre allò posar-ho en el projecte que es financés. I se li va dir, se siente. Enteneu? I llavors vosaltres, d'acord? Una cosa que m'he fet pensar, el projecte que s'aprova en una convocatòria s'ha de començar abans que acabi aquell any. Setembre, desembre, no després, eh? Això també és un altre tema. Estem al punt també de qualitat, en aquest cas diu de l'associació i dels acords de cooperació. Aquí hi ha molta teca, molta. Mireu-vos-ho en lupa. Composició apropiada i equilibrada, el que us dia, la comissió que hi hauria al vostre centre hi hauria de ser a tots, més o menys, amb diferències culturals, de funcionament de centre, però bé. I s'ha de parlar molt bé, s'ha d'explicar molt bé mecanismes de coordinació d'aquestes persones a nivell transnacional. Com, què, quan, com ho farem? Pues els que porten la gestió econòmica es coordinaran així, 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 i tantes vegades, via no sé què, els que porten la coordinació pedagògica, els que reuneixen amb entitats de l'entorn, els que porten les pràctiques més d'aula, la part de les matèries, no sé què. D'acord? La part de difusió, o sigui, com treballaran a nivell transnacional. Aquesta organització és important. Després, la distribució de responsabilitats des del primer moment. És que vaig una mica ràpid perquè m'estic menjant el temps. Vale. Un tema també important que ha estat observació amb alguns informes de valoració que cal que consti el protocol a seguir en casos de conflictes. Què vol dir conflictes? Canvis. Què passa si no podem anar a Turquia? Què ens ha passat? Què passa si hem de canviar unes dates de mobilitat? Què passa? Bueno, canvis que heu de preveure què fareu. I això què vol dir? Protocol a seguir. N'informarem al CEPIE i al Departament d'Ensenyament. Farem un escrit, no sé què. Em sembla que n'hi ha alguna, sí. Comunicació de qualsevol incidència, vale. Comunicació per escrit de totes les mobilitats a l'estranger, us ho estava dient al cap del Servei de Llengües. Que ja heu rebut, digueu que sí, perquè es pensarà que no l'he enviat. Heu rebut el formulari, eh? Era de cara enrenyarà, no l'ha rebut. Ai, no. Incloure un capítol on hi consti que hi haurà flexibilitat en el canvi o ajustament de dates. O sigui, això s'ha d'explicar. Si hi ha canvi, farem un capítol, serem flexibles per poder canviar dates si algú no... Vale? És un protocol tonto, però hi ha hagut projectes que la valoració els hem posat com a observació. No contempla un protocol de conflictes... Clar. Actuacions possibles. Les reunions transnacionals. Què és? Reunions d'equip de treball. Qui es desplaça? Dos profes. Punto y pelota. Dos. Tres. S'ha de justificar molt bé. Un és el coordinador a cada país. Aquest fil conductor hi ha de ser sempre. L'altre, bo que vagi rotant. Ara és un de l'equip directiu, ara és el coordinador de cicles de departament, ara és el que porta l'àrea, depèn, o el que porta la gestió econòmica, el que porta la difusió. Vale? Reunions transnacionals només és equip docent, perquè són de treball. Se n'aconsella dos a l'any, un al començar l'any i l'altre a l'acabar. Any vull dir curs. Al començar el curs, a l'acabar, de cada any de projecte, sí? No les confonguem amb les mobilitats. No són mobilitats les reunions transnacionals, d'acord? La partida de gestió econòmica de reunions transnacionals és la de gestió, perdó, i organització, és la general. La de mobilitats, les mobilitats tenen partida econòmica específica.
Les mobilitats són per formació, ensenyament i aprenentatge. No són obligatòries. Són molt recomanables, però no són obligatòries. I s'han de demanar amb detall. En una associació estratègica, al màxim són 100 mobilitats durant tot el projecte. Una mobilitat és viatge d'anada i tornada d'una persona. I aquí incloïem professorat, alumnes o participen altres entitats col·laboradores, també pot ser. Molt justificat, eh? I són reunions que formen part de la formació, de l'aprenentatge. Tothom hi va fer una tasca i s'ha de preparar molt bé abans, durant, han de ser productives a la tornada, hi ha d'haver transferència, treball conjunt. O sigui, és treball de classe fora l'aula. Vale? No les confoquem. Poden coincidir amb dates? Sí, però les han de diferenciar molt bé. Aquest és un altre punt que sempre comenten els informes de valoració. No es distingeix entre reunions transnacionals i mobilitats. I això penalitza. S'ha d'interpretar bé. Vale. Productes intel·lectuals no dic res, esdeveniments multiplicadors tampoc, perquè ja ho he explicat. Està ampliat algunes coses. Eh? De mobilitat, sí, Estefania, deixa'm dir una cosa. Oh, sorry. De mobilitats n'hi ha una que hem de potenciar i que és superinteressant. Qui fa intercanvi Catalunya-Quebec d'aquí? Alguns centres estan en intercanvi Catalunya-Quebec? D'on sou? Del Manuel de Pedrolo, de competència, perdó. Del Manuel de Pedrolo de Targa. Vale. Ho dic perquè la mobilitat Erasmus Plus dintre de les K2 associacions estratègiques pot ser de curta durada, pot ser mig-mig virtual i curta durada i pot ser de llarga durada. I estan per aquí, no? Les de llarga durada, una mica més amunt, aquesta. Mobilitats de llarga durada d'alumnes de 14 anys en amunt. Han d'haver complert els 14 anys en el moment de marxar. No, no, de sol·licitar, sinó de marxar. I és 2 mesos més un dia, o sigui, més de 2 mesos, fins a un any, poden estar en un centre de l'associació estratègica, d'acord? No cal que sigui recíproca, poden estar estudiant allí, doncs quart d'ESO, primer batxillerat, segon de batxillerat, FP, vale? Han de ser grandets, més de 14 anys. Van pel projecte, o sigui, tenen una tasca a fer, eh? Dins del projecte, vale? No és, la mobilitat s'ha de justificar molt bé, sempre. La de llarga durada també. Pot ser més d'un alumne. Recomanable que us, sigui un centre que us enteneu molt bé, eh, de l'associació i que si és recíproca, millor. Funcionarà més bé. Però jo us recomano que ho tireu endavant. Perquè el resultat que estem tenint amb intercanvi amb el Quebec, que per això ho he preguntat, és fantàstic. És una passada. Llavors s'ha d'acordar molt bé entre els dos centres com s'avalua, qui es fa càrrec, qui tutoritza, com s'avalua la tornada. O sigui, són acords de claustre i de consell escolar, això. Eh? Però el primer any costa, però després amb el Quebec, què em dieu? Després funciona. És que és fàcil després. El primer any dius, ostres, farragós. Vinga, només comento això, ja ho miraré l'altre. I per últim, el projecte, dins el projecte, la part mega important, impacte i difusió, superimportant. L'heu de preveure en el moment ja d'escriure el formulari. I ha de quedar molt clar quina difusió voleu fer i quin impacte voleu que tingui. A veure, bueno, és una guia tot això, de veritat. Està mirat en lupa, ho han ficat allò manual pas a pas de la difusió, perquè pensem que ens manca això. No trobem, buscant els pàgines web, no trobem la difusió que fa dels projectes, és que no ho trobem. Doncs no pot ser, no pot estar amagat. Però no parlo només de pàgina web. S'ha de difondre en molts àmbits i s'ha de saber molt bé què volem aconseguir en la difusió. A veure, una miqueta més avall, no hi entro en detall, ja us ho llegireu, perquè... Però sí que veus què volem fer amb la difusió? Sensibilitzar? Ampliar l'impacte? Aconseguir que les parts interessades i grups destinataris s'impliquin? Compartir solucions i coneixements pràctics amb altres companys, influint la pràctica, volem que els nostres companys o els socis fet a cadoli també es contagin del que estem fent. Ara veurem coses, eh, de les experiències. Quin és l'objectiu de la difusió?
Però hi pensem des de la primera reunió que reunís l'equip impulsor. A partir d'aquell dia ja comencem a planificar com fer una difusió. Primer amb els companys del centre. Vale? I després, bueno, doncs, a poc a poc anar creixent. Abans, mentre ens preparem, a l'inici, durant el procés, a l'acabar, a posteriori, parlem de difusió i parlem d'aprofitament, i parlem, però ho deixem aquí i també hem de pensar què volem difondre, productes... Bueno, és que hi ha molta teca, però és que m'estic menjant l'hora i no vull. Bé, esperem que us serveixi, que us sigui molt útil i us animem a fer-la servir i a dir-nos això està malament, faltaria posar allò, incloïeu aquests... bueno, tot el que ens suggeriu ho afegirem i mirarem de mantenir-la al dia. Crido que pugin ara als centres, que fem la taula redona, sisplau. Els terminis, que 1, 2 de febrer. Sí? Que 2, 29 de març, a les 12 del migdia, hora de Brussel·les. És així? I no ho feu, no ho deixeu per l'últim moment, eh? Perquè pot haver problemes. Llavors, si podeu avançar la setmana anterior, millor que millor. I podeu, i us animem que ho feu. I jo estic segura que sortiran uns projectes. A veure, és farragós, però un pic no heu fet un, veureu que ja no està en farragós. És exigent, eh? Erasmus Plus és un valor afegit, és un canvi en aquest sentit. Bé, cridem a la taula els professors i alumnes i començarem ara una taula rodona que esperem que us serveixi de molt. Mentre s'asseuen, aprofito per dir que a la pàgina web, a l'índex a l'esquerra, teniu la pestanya també a eTwinning i a experiències, exemples d'experiències K1, K2 i eTwinning. D'acord? Només això. Bon dia. Us presentaré la taula. La taula redona està formada de dreta a esquerra per la Júlia Díaz, mestra d'anglès i llicenciada en antropologia. És una persona que té molt interès en les diferents cultures, suposo que pels teus estudis. Ens ve de l'escola Àngels Serafí Casanovas de Sort. Al seu costat... Alfred Mayen, mestre i professor de Geografia i Història. Llicenciat en Psicologia i ve de l'Institut Ronda de Lleida. Molt interessat també en les cultures. Al costat de l'Alfred tenim el Marc Vera, alumne de quart d'ESO de l'Institut Ronda de Lleida, que us he de dir, està estudiant francès a part d'anglès i el Marc participa en l'intercanvi Catalunya-Quebec. Fins ara ha tingut un company quebequès a casa, i després de Nadal se'n va al Quebec, una experiència de vida. La Maria Cano, alumna també de quart d'ESO de l'Institut Ronda, la Maria, ja la coneixereu, li agrada llegir, li agraden les llengües. Ara està començant també alemany, m'ha dit. Bueno, ho veu com una obertura pel futur. Al costat de la Maria, el Marc Solans, professor de tecnologia i coordinador... Ai, el Francesc Solans, perdó. Professor de tecnologia i coordinador de projectes europeus al centre de l'Institut Josep Vallverdú de les Borges Blanques. I al costat, el Sergi Tost, alumne de l'Institut Josep Vallverdú, alumne de primer de batxillerat. Bon dia, migdia a tots. Gràcies per estar aquí. Us presento les escoles un moment. L'escola Àngels Serafí Casanovas de Sort és una escola que impulsa l'aprenentatge de la llengua anglesa com a llengua d'ús i com a llengua d'aprenentatge de continguts no lingüístics. Per aquest motiu, el centre ha dut a terme diferents projectes amb l'enfocament CLIL o AICLE en l'àrea de coneixement del medi natural des de quart fins a sisè. Ha participat en 3 ocasions en programes d'immersió lingüística en anglès, un pròpiament del Departament d'Ensenyament i 2 del Ministeri d'Educació,
Així mateix, el curs passat, l'escola va dur a terme un projecte d'intercanvi sobre jocs tradicionals en diferents països europeus dins de la plataforma eTwinning. L'Institut Ronda de Lleida, molt ben representat en tres persones, és un centre que es caracteritza pel seu programa d'aprenentatge directe, sortides amb la finalitat que els alumnes aprenguin vivencialment allò que han d'aprendre a l'aula. Aquest any celebra el 25è aniversari. Felicitats. Tenen llarga experiència en projectes, com Enius i Twinning, aprenentatge actiu d'idiomes, al llarg de molts anys, i ara Erasmus. Ha rebut diversos reconeixements del Segell Europeu de Qualitat i Twinning, la majoria per projectes a cicles formatius. Aquest projecte va ser seleccionat com el primer de Catalunya en la primera convocatòria Erasmus Plus 2014. L'Institut Josep Vallverdú de les Borges Blanques, destacarem que tenen una llarga trajectòria en projectes europeus. Porta involucrat des de l'any 2000. Ha coordinat sempre els projectes en què ha participat. 4 Comenius 1.1 i un Comenius 3, que us explico. Era una xarxa europea amb 25 socis i actualment Erasmus Plus. En Francesc Solans n'ha estat sempre el coordinador des del Departament de Tecnologia, orgullosos d'haver permès que durant aquests 16 anys més de 200 garriguencs hagin pogut aprendre viatjant. Benvinguts. Bé, deixeu-me... Espera un moment, ara faig un paper. Perdó els papers. A veure, començarem... Sí. Bon dia, Júlia. Bon dia. Gràcies per estar aquí. Bé, gràcies a vosaltres. Molt bé. Ens agradaria molt que ens presentessis el vostre projecte. Sí, molt bé. El nostre projecte és un projecte de K2, d'associacions estratègiques, de durada de 2 anys. Va començar, va ser de la primera convocatòria, el 2014, i ha acabat el 2016. El projecte es diu Try Walking in My Shoes i va partir de la iniciativa de les especialistes d'anglès més l'equip directiu de aportar als nostres alumnes o donar l'oportunitat als nostres alumnes de poder treballar amb nens i nenes d'altres països. Nosaltres som d'una escola rural, no tenim gaire recursos ni gaire ocasions de fer intercanvis. Llavors vam pensar que una bona oportunitat era participar en un projecte d'aquestos. Com ho vam fer? A veure, nosaltres ens vam plantejar entrar dintre de la plataforma eTwinning, vam entrar al foro i vam estar buscant projectes que tinguessin més o menys afinitat amb el que nosaltres preteníem, d'acord? Llavors vam estar mirant per edat, la temàtica, etcètera, etcètera. Vam presentar, nosaltres no vam ser coordinadors, nosaltres ens vam acollir vam sol·licitar de participar d'altres projectes que ja estaven dissenyats, diguem, no? Llavors vam presentar sol·licitud amb alguns projectes i al final doncs, vam tenir sort i vam poder participar en aquest projecte d'aquí que i érem 5 escoles associades. Polònia és l'escola coordinadora, o era l'escola coordinadora, perdó, Eslovènia, República Txeca, Turquia i nosaltres. D'acord? Mitjançant aquest projecte, que és el que teníem? Nosaltres volíem que el nostre centre treballés en el que s'ha parlat en tot el matí en dimensió europea, internacionalitzar la nostra escola i donar oportunitat als nostres alumnes d'obrir la seva ment, de conèixer altres cultures, altres sistemes educatius, etc. etc. A més, molt important per nosaltres, doncs, potenciar les competències lingüístiques i digitals. Nosaltres vam gestionar aquest projecte, tal com s'ha comentat i s'ha recomanat, a través d'una comissió. Nosaltres teníem una comissió anomenada Erasmus, de la qual formava part el director,
i formava part un mestre de cada cicle que ens ajudava doncs, a difondre a tota l'escola el treball o la gestió del projecte o les activitats que s'anaven realitzant. I bueno, les mestres de llengua anglesa. També vull dir que no tot el centre formava part d'aquest projecte. S'intentava que abarqués el màxim de cursos possibles, però bàsicament el projecte estava adreçat als nens de cicle superior i específicament als nens de cinquè, perquè al ser un projecte de 2 anys vam creure oportú que es fes el seguiment d'aquest projecte amb aquest curs en concret, que eren 22 alumnes i que volíem donar l'oportunitat a aquests 22 alumnes a poder fer la mobilitat, és a dir, que participessin tots de la mobilitat. Perdó. Bueno, bàsicament això, com a presentació del nostre projecte. Moltes gràcies, Júlia. Ara tenim, abans de passar al següent company, tenim una sorpresa, que és que tenim el testimoni d'un noi i una noia de Sort, la Cira Lladós i el Nil Comes, que ens han enregistrat un vídeo perquè podem sentir-los. No han pogut venir, però han fet aquest esforç. Ara faig primer d'ESO i vaig anar a Polònia gràcies al projecte Erasmus Puig Calors. El nostre projecte es deia Try Welcome My Food i vam participar en tot el cicle superior. Em dic Nil i tinc 12 anys. Ara faig primer d'ESO. També vaig participar en aquest projecte. Ho feien escoles de República Txeca, Eslovènia, Turquia, Polònia i Espanya. Try Walking in My Shoes és el nom del nostre projecte i realment està molt ben encertat perquè et fiques a la pell dels altres. A més, ens agrada molt compartir amb totes els països. República Txeca, Espanya, Eslovènia, Polònia i Turquia. Tinc uns amics, aprens molt i l'idioma que et comuniques amb ells. En aquest cas, l'anglès. Una cosa que va passar, almenys a mi, és que tu aquí pots fer una frase amb les paraules que saps i si n'hi ha una que no te'n recordes, la pots dir en català o preguntar-la a la professora. Però allà, la professora no podia estar tot el dia respondent les nostres preguntes i tampoc podia ser una paraula en català. Jo estaria desfonsant molt bé. Ens ha ajudat a fer molts amics més. I a més hem après anglès, cultures i tradicions d'altres països. Jo vaig anar a la República Txeca quan feia 5è. La bo d'aquest projecte és que no només anaves a un país i ja s'acabava tot. També teníem que preparar les coses per quan fiquessin ells. Aquí tenim alguns dels regals que ens vam intercanviar amb els altres països. Aquest, per exemple, és un diccionari de la tolerància que ens fiqui paraules relacionades amb el tema d'això i amb diferents idiomes. De fet, és un llibre on mostrem les diferències valentes de cada país. Com per exemple, aquí a la Pedra de Nadal, les decoracions i els ornaments o els regals de República Txeca. Aquí, a més, tenim un regal d'Eslovènia, que són fets de ceràmica, que és com un plat, i aquí una estampa, que hi fiqué en la Txeca, que és el poble on vaig. L'agost és una mandaleta que vam fer a Davai, i és una excavació típica turca. També tenim un quadern amb tota informació sobre trans i la regió, amb tot d'imatges i d'explicacions sobre les coses. I vam descobrir que la Cranis, que és un lloc de República Txeca on vam estar, que hi ha un deutabisme més fondo de tot Europa. Això és una manualitat típica que vam fer a Polònia, a Txèquins, i gràcies a la nostra puixa vam descobrir que no només les puixes són típiques de Sort, sinó que a Txèquins, el poble on vam anar a visitar, també són típiques. És un dels regals que vam fer els que vam vindre aquí Sort al març, els companys de treball, i que és un marc que vam fer amb un pireu gravat i hi ha una imatge que és una foto de grup amb tots els membres que van participar aquí al projecte de Sort. Si ens donessin l'oportunitat, repetiríem si ens pensàvem que no és bé. Estic segura que repetiria, perquè és una bona manera d'obrir la ment i
La Cira i el Nil en aquest moment estan fent primer d'ESO a l'Institut Roger III de Sort. Donar-los les gràcies, està molt interessant, molt macos. Bé, Alfred, continuem. Han dit que es tracta del projecte més ben valorat de la primera convocatòria del 2014. És un projecte bilateral. Bé, en què ha consistit? Explica'ns. Jo també estic sorprès. A veure, en principi la idea va sortir a partir d'un convenis anterior que havíem fet, que van venir uns professors italians i van veure a la UDL que hi havia uns noms per allà per sota que a l'escultura aquella horitzontal que hi posava doncs, noms italians i van pensar què farà aquests noms aquí. I llavors la idea va ser buscar quina era la història comuna que teníem el Regne d'Aragó, Catalunya i Sicília, el Regne de Sicília. I a partir d'aquí intentar, això és una idea que vam tenir, i a partir d'aquí fer servir la metodologia dels projectes educatius multidisciplinars per intentar treballar això. I després un altre punt que teníem per fer era intentar millorar la idea d'Europa, la idea de ciutadania, de pertinença a Europa dels nostres alumnes. Llavors, com vam treballar això una miqueta? Pues la primera part, això d'investigar i fer els contes, saber per què, quins eren els punts de contacte entre les escultures, pues, se va fer a partir de la segona part de fer una investigació. Els alumnes ells van estar investigant les diferents èpoques en què ens havíem trobat el Regne de Sicília i nosaltres, perdó. Després van agafar, van fer un debat amb el qual tenien de fer servir un moment històric important que ser un personatge històric i personatges inventats. Això ho enviàvem nosaltres als sicilians, bueno, primer ho traduíem a l'anglès, ho enviàvem als sicilians i els sicilians ens enviaven a nosaltres un treball fet amb el mateix. No? I d'aquesta manera era per veure com se veia un mateix fet des de les cultures diferents. No? Això ho feien que estem servint fet, bueno, ens comunicàvem per mitjançant internet i mitjançant la plataforma Twinning. No? I bueno, després també una cosa que vam fer va ser fer una enquesta a començament i al final del projecte, veient quins estereotips teníem els alumnes els italians i quina idea teníem la pertinença a Europa, si havia canviat. I quan vam fer el tractament estadístic, doncs ja directament quan fèiem els diagrames d'aquests requisitos veiem que donava diferent, però quan vam fer el tractament estadístic vam veure que realment havia donat diferent, que havia hagut un canvi d'actitud important en els alumnes abans i després del projecte. I bueno, el projecte hi van participar, en principi, el primer any, les tres classes de segon d'ESO que teníem. El segon any s'hi van afegir primer d'ESO, segon d'ESO i tercer d'ESO. El que passa és que les mobilitats doncs, van ser 30 mobilitats d'alumnes que van marxar d'aquí a Itàlia, marxar a l'Ural, i 30 italians que van venir cap aquí. I doncs, això va tot per més. Perfecte. Bé, com veieu, l'Alfred ve molt ben acompanyat. A veure, Maria i Marc, ara feu quart d'ESO. És el primer projecte europeu en el que heu participat? Sí. Sí? Maria, com l'has viscut el projecte? Jo crec que ha sigut una experiència que ha servit per conèixer les cultures i doncs per treballar més en grup, ja que els projectes ens vien en grup. Molt bé, Maria. Marc, participar en aquest projecte t'ha canviat la vida d'alguna manera? Bueno, sí, aquest tipus d'oportunitats no hi estan sempre, també. I s'ha de tindre en compte que allà és una molt bona oportunitat per aprendre noves cultures i aprendre a treballar amb la gent en general. I també, d'alguna forma, pues, tens aquí també valors més el que hi ha aquí, el que tu tens, i també pues, d'una manera ho compares amb altres cultures i veus les coses més bones i coses més dolentes que hi ha i sempre aprens a valorar més el que tens.
Passem a l'Institut Josep Vallverdú. Què ens expliquen els de les Garrigues? Francesc, fes-nos 5 cèntims del vostre projecte. Bon dia. Bé, doncs, el nostre projecte, jo, aquest matí vosaltres, he vist l'any 2000 la cara que feia jo, deia que esteu vosaltres ara. De només expliquen coses, i això és difícil, vigileu, ojo, això es complicarà, socis, tot això d'aquí és una broma. Nosaltres, quan al cap de... Fem que és molt difícil, el segon també, el tercer no tant, el quart ho fas amb el mòbil, tu que és a la gent, que vol fer un projecte, sí o no, i el cinquè, entre Erasmus, i tornes a molt difícil, perquè no hi ha diners. Hi ha quatre en situació que deixen ser bons i creatius. Bueno, nosaltres, la nostra història, a part de resum així anecdòtic des de l'objectiu que ens hem fet grans, això també és una pena, pues, portem 16 anys anant per Europa, intentant aprendre molt dels nostres companys, que hem après molt, i l'any passat, fa dos anys, vam inventar una aula, les Borges Blanques, una aula única a Catalunya, que es diu Aula BP, i vam creure que era el moment d'aquesta aula, gràcies, l'havíem après, gràcies als nostres companys europeus, era el moment de retornar això a Europa, compartint la nostra manera de treballar amb la seva manera de treballar. Per això vam fer un projecte centrat en la metodologia i en l'ús de noves tecnologies. A les Borges nosaltres tenim, ara per ara tenim el tema de treball col·laboratiu, el tema dels Chromebooks, el tema de projectes, ho tenim bastant avançat, sobretot en la tecnologia, i va ser aquí que, trucant al GEMS, trucant a la CAIA, trucant al PERTI, trucant a la METRI, trucant a la regió d'Itàlia, què us sembla? Tornem-hi, perquè n'havíem fet 4 projectes junts ja. No, n'havíem fet 3, aquest és el 4. Tot això va ser molt fàcil, i a partir d'aquí, tothom, com que ens coneixíem, pocs problemes de comunicació, tot i que n'hi ha, i això fa que ara nosaltres utilitzem la metodologia, puguem aprendre molt amb el que ens dona aquest projecte i podem compartir el que aquests anys ells han donat a nosaltres. Evidentment, utilitzem les TIC, internet, això ja avui dia és el més normal. Hola, Sergi. Hola, Sergi. Bon és. A veure, ets de Borges mateix? Sí, jo soc de les Borges. De les Borges. Bé, les Borges no és un poble molt gran, és preciós, eh? No és un poble molt gran. No sé si has viatjat molt pel món. Bueno, gràcies a les oportunitats que ens han donat al Departament de Tecnologia i a l'Institut, sí que des del primer dia som el Departament de Llengües Estrangeres d'Anglès, han fet alguns viatges, però podríem dir que l'experiència europea va ser l'any passat, que vam realitzar un intercanvi amb Dinamarca i després, posteriorment, el projecte Erasmus Plus. Estàs aprovat ja, eh? Eh que sí? Bé, no sé, què significa per tu un projecte com aquest? Bé, l'oportunitat de participar en aquest projecte significa doncs, un ampliament dels nostres coneixements ja de noves metodologies. Sí que a l'aula més que hem tocat ja molt el que vindria a ser l'aprenentatge en projectes, però clar, quan t'ajuntes amb gent de Finlàndia, amb gent de Dinamarca, doncs aquesta gent un pot ja des de ben petits treballant així. Llavors, el més important jo crec que és que practiques bastant molt anglès, perquè jo diria que és un anglès de supervivència, bàsicament, perquè si no parles anglès no t'entenen, sí que potser amb algun italià alguna paraula en espanyol ho podran entendre, però sobretot amb els finlandesos i els danesos que parlen anglès. I llavors també crec que és molt important l'enriquiment personal que tens amb aquests viatges, perquè avui en dia tothom està molt a la seva zona de confort, estem aquí, tots parlem, sabem parlar amb els altres, però clar, si tu viatges a Alemanya, et trobes amb gent de 4 països diferents, que no us coneixi gens, i et diuen, per al final del projecte volem tindre doncs, un producte final. I doncs has de parlar amb el finlandès, que vol fer això, jo m'encarrego d'aquesta part, tu de l'altra, i doncs, vulguis o no, és una evolució personal bastant interessant. Deixeu-me ara que faci una pregunta només al professorat. Em sembla que heu de passar el micròfon fins a la Júlia. O... Digue'ns, Júlia, per què és important el projecte per la vostra escola?
Bueno, jo crec que en general és important aquest projecte a la nostra escola, bàsicament perquè, per el que hem comentat abans, per canviar el xip i pensar que no hem de treballar només amb les quatre parets que representa l'edifici, sinó que podem treballar d'una manera més oberta, que és molt, molt interessant compartir experiències, interactuar amb d'altres escoles, és a dir, que la nostra frontera no és ni Sort, ni Lleida, ni Catalunya, sinó que és Europa i tot el que representa. I vull dir, aquest canvi de xip ha sigut general tant per als alumnes com per als professors. Per exemple, els alumnes doncs, abans tenien una idea d'aprendre anglès que era, diguem, com més limitada, i ara per ells ha sigut, el fet de participar en aquests projectes ha sigut descobrir una funcionalitat a aprendre una llengua anglesa, i han perdut la por a aprendre anglès i a expressar-se en anglès. Llavors ells, tu els hi proposes de fer qualsevol presentació i vinga, i ara fem un PowerPoint sobre, no sé, My Free Time. Sí, tots a buscar informació, les noves tecnologies per ells són una cosa... No. Bueno, del dia a dia, a veure, és un recurs que el fan servir moltíssim. Nosaltres durant el projecte vam treballar amb noves tecnologies pràcticament constantment i doncs, com projectes com el Twin Space, plataformes com el Twin Space, vam treballar amb el Trello per fer la seqüenciació d'activitats, vam treballar, ens vam ensenyar a fer l'Europass, totes aquestes coses per ells ja no són un fet molt allunyat, sinó que ho tenim molt incorporat. De cara al centre, doncs el mateix, obrir-nos i treballar col·laborativament amb altres professors, intercanviar experiències i a veure, i estar oberts a qualsevol proposta. Creiem que és la millor manera. Després, per exemple, no només mestres i alumnes, vull dir, jo vull comentar que quan vam tenir la mobilitat a Sort, els pares es van involucrar moltíssim, van estar abocats al 100% i per ells és que hauríem de tenir projecte cada any. No sé què ja els he dit, que no és tan fàcil. Però, a veure, molts pares estan molt contents de les experiències que estan fent i a nivell general tota la comunitat educativa doncs, ha fet aquest canvi de pensar bueno, no estem només senyit a Sort, sinó que ens hem d'obrir moltíssim més. En general és això. Alfred, a l'Institut Ronda, que és un centre que ja fa molts anys que treballa amb aquesta dinàmica de treball fora de les aules, diríem. Coincidiries amb la Júlia amb el tema d'implicació de claustre, d'implicació de famílies, pel que fa al vostre projecte? Sí, realment la implicació de les famílies ha estat molt gran. Sí, hi han abocat. Inclús han volgut participar aprenent italià. El nostre intercanvi era en Itàlia, que llavors vam proposar fer un curset a les famílies i als alumnes, un curset d'italià. Llavors s'hi van apuntar, la majoria de famílies, i vam tindre també, a més, el professor italià que venia durant les classes era sicilià. I no ens va donar només italià, sinó que també ens va donar cultura siciliana. No la manera d'actuar quan estàvem allí. I la qual cosa va anar força bé. I a més, quan vam estar allí, doncs, també vam veure que els nostres alumnes dominaven bastant més a l'hora de parlar, bueno, se soltaven bastant més. Jo penso, i no sé si és així, però jo penso que és perquè tenim un ensenyament bilingüe, català i castellà, que fa canviar d'idioma ràpidament i que no tenim tanta por a canviar d'idioma com tenien els italians. A més, el ensenyament d'anglès solia ser bastant millor. No, això és el que vam veure, no? Bueno, va ser un Erasmus que va ser entre dos instituts, val? Vull dir que va ser el que era abans un Erasmus bilateral, no? Però és importància per al nostre institut. Bueno, resulta que el nostre institut, com tots els instituts, com tots vosaltres, suposo, ens té el tema, els temps, no? I tothom ja ha vist que les competències bàsiques estan aquí per quedar-se, que no són un capritxo monetari, no són una imposició de la Unió Europea. I llavors,
un dels nostres objectius era començar a treballar amb això de les competències bàsiques i començar a treballar per projectes, començar a treballar d'aquesta manera. Aquí havíem anat al procés, havíem anat a les xarxes, havíem anat a fer el Convas a Madrid, no? I ens havíem quedat amb les preguntes per respostes. I llavors la idea va ser, doncs, comencem a treballar i comencem a buscar les nostres pròpies respostes. I això ha estat una manera de que sí que s'ha involucrat molta gent per començar a treballar aquesta manera. Fantàstic. A veure, Francesc, el vostre és un projecte una mica peculiar. És un projecte de 3 anys. Ara estan en procés. Esteu gairebé a l'Equador, que serà, bueno, el segon trimestre i estareu a l'Equador del procés, diríem, gairebé. Són 5 socis. És poc freqüent tots aquests ingredients, diríem. La meva pregunta seria: com organitzeu les reunions transnacionals amb 50 alumnes que es desplacen i 10 professors? Sí, sí, això va ser un repte fruit de la inconsciència de 4 amics europeus, perquè vam decidir que utilitzaríem el tema de la disseminació, que és tan important, i el vector nosaltres eren els alumnes, són els alumnes. Nosaltres el que fem és 2 vegades a l'any concentrar 10 alumnes, 8 alumnes de cada país, en un lloc, i en aquell lloc d'aquí és on experimentem les noves tecnologies amb ells. Els fem treballar, això que del Sergi no els agrada, vol dir que els ho fem bé, perquè si no els agrada als alumnes és que ho fem bé. Si els agrada és que és una passada. L'altre que fem és agafem i fem grups internacionals, un català, un finlandès, un danès, un italià i un alemany. És a dir, vosaltres heu de fer això. A partir d'aquí és un problema per ells gros. Ah, un no sap les noves tecnologies, l'altre no sap anglès, l'altre no sap res, l'altre sap tot. I l'altre s'escafeja tot el que pot. Per això, nosaltres, com que ja ens coneixíem, ja ho vam preveure perquè ens passen els professors, quan feu els seus projectes, quedeu en una hora, i els del nord arriben 5 minuts abans, i els del mig arriben a l'hora, i els del sud, ja ho descobrireu. Ja ho descobrireu. Llavors, tot això, el que passa amb professors, passa amb alumnes. I nosaltres vam proposar que aquest era el moment on assajar, pues, el treball amb el Classroom, el treball amb les eines de tecnologia més avançades que podem fer nosaltres, eines de presentacions, treball amb realitat virtual, treball amb realitat augmentada, totes aquestes coses tan rares que avui en dia era el moment de fer-les treballar allà. Això es comporta que tots els alumnes, durant aquests dies, hagin de ser una pinya. A més, per liar-ho, anem a un alberg, que s'han d'aguantar 24 hores al dia. Clar, això és un inconvenient gros per nosaltres, però per ells, pels que venen, és una experiència bestial, perquè han de parlar a la taula, no només les feines pròpies del projecte, sinó que és 6 nits de convivència tots. Quan dic nits, vol dir també nits, perquè tant el sap, es portin bé, aquestes coses que també t'ho projecti. Però això, aquest tipus de reunions és on altres ens fa que puguem testar les eines que funcionen i ells, quan arriben a les aules, s'encarreguen d'explicar-ho. I d'aquesta forma, en 3 anys, tots els alumnes, més o menys, tindran a la classe algú que ha viatjat, que quan fa un projecte col·laboratiu, ells tenen aquestes eines i fa que la disseminació del projecte sigui molt, potser no tan immediata, però molt més duradora, perquè això va entrar poquet a poquet al currículum del MAT i ens permet aconseguir que el que nosaltres, que és l'ús i l'abús de les noves tecnologies a l'aula sigui una realitat, no sigui una cosa que es fa puntualment una vegada. Sergi, has fet amics? Sí, un tant, sí, sí. I amigues? Amigues, bueno, podríem dir que... Bueno, sí, podríem dir que sí. No dic si dormíeu tots barrejats, eh? No, però sí que és veritat que, doncs, avui es diuen les tecnologies en Facebook, Twitter, WhatsApp, bueno, WhatsApp no tant, perquè els nòrdics no fan massa, però sí que és veritat que, per exemple, l'altre dia em va saltar, mira, és el cumpleaños de tal finlandès, ah, bueno, mira, el vaig felicitar, o mira, he trobat aquesta foto, li han vist, diu, mira, te'n recordes d'això? I sí, doncs, és que és bonic recordar-te això també. A part que,
comença, sinó jo diria que quan comencem tots anem amb els del nostre país, no? Som així com un clan, diguéssim, no volem relacionar com es passa amb els altres, però cap al tercer, quart dia ja veus que t'obliguen a relacionar-te i al final ja l'últim dia hem de marxar, quina llàstima, i doncs fa llàstima marxar l'últim dia. Sí, sí. Però us continuareu veient, potser? Espero. Ho aconsellaries amb algun company que hi participés? Sens dubte, ho aconsellaria, perquè jo crec que a part de que és un projecte i tot el que comporta això, que ha de fer un producte i tal, doncs al final canvi és un viatge, el viatge a un altre país, conèixer noves cultures, i a part jo crec que tens un avantatge molt important, que és normalment quan fas un viatge a un altre lloc, doncs el turisme és bastant massiu, no? Vas a veure lloc, hi ha un munt de gent, però clar, d'aquesta metodologia del projecte tens uns guies que són els propis natius d'allí i ells saben els puestos que poden agradar més, a part com que tens més o menys la mateixa edat, els gustos són similars. Per exemple, van recordar tot gent, ens va portar a un lloc que va estar amagat de Würzburg i la gent allí no hi anava perquè estava bastant amagat i era molt bonic. T'ha ajudat a entendre més aquestes cultures, Sergi? Bé, sí, podríem dir que els italians i els altres ens assemblen bastant, però quan ja pugem cap a Dinamarca i els finlandesos, bueno, Dinamarca jo vaig tindre un alumne danès a casa durant una nit, és que vaig anar allò allí 3 dies i ja més o menys doncs, els coneixies, més o menys com era la seva rutina i tal, i ves que els finlandesos, si fa o no fa, també s'assemblen, i el que deia els holands, doncs pots veure que quan quedes ells són superpuntuals, són bastant una mica obsessos amb la puntualitat, i doncs tenen doncs, hàbits europeus, no? Podríem dir de sopar bastant aviat, no com nosaltres que sopem, podríem dir que amb una hora més tard, aixecar-se molt aviat, treballar molt, però al matí ja a la tarda ja no fer tant, i dir, quan tenim les nostres hores lliures, i jo personalment crec que és uns hàbits que podria ser que poguéssim adquirir aquí, però és difícil. Francesc, què està canviant a l'institut amb el projecte? A l'institut, com a mínim, estan canviant les converses d'esmorzar. No, perquè no es pensa que un canvi metodològic comença per la tertúlia, de conèixer què és treballar amb els projectes, que utilitzar el tello que la companya que utilitza el tello per organitzar-se, començar a parlar dels conceptes de Flipped Classroom, treballar per projectes col·laboratius, utilitzar les noves tecnologies, agafar els Chromebooks i tot això. No es pot fer que el professorat hi entri si primer no es parla amb un ambient distès, que és el bar, mentre fem l'esmorzar. A partir d'aquí, poc a poc, què comporta? Per exemple, l'any passat, tot el centre va fer una jornada que és què puc fer jo amb un litre d'aigua? És mi, My Classroom, amb un litre d'aigua. Va proposar, tenia aquest projecte que va sobre l'aigua, que tothom penses que podia fer amb un litre d'aigua. Això va ser per projectes, primer, segon, tercer d'ESO, se va fer aquesta iniciativa de que la gent treballés d'aquesta forma. Això és un canvi ja. Enguany se fan més projectes. El nom projecte va entrar en el centre. Clar, nosaltres la nostra aula es diu Aula BP, és aula basada en projectes. Nosaltres això ja ho tenim molt avançat, perquè fa com un copiar de Finlàndia fa 6 anys. Fa com un copiar de Dinamarca fa 5. Però ara no se sent el canvi és aquest. El canvi és que aquestes metodologies noves, tan modernes ara, que tenen el reproducte tindran, però on l'alumne és el centre de l'aprenentatge, aquestes metodologies estan sentides al nostre centre. Ara hi ha professors, aquí tots són professors, tots som iguals, de molt, molt fanàtics del tema, i també hi ha els altres. Però, bueno, cal ha estat que aquests projectes vagin incidint en que més gent vegi les bondats d'aquest sistema, que suposa que tots aquí estem en el mateix carro, i que poquet a poquet, això que passa a Europa, que venim gent de fora, que ho copiem de Finlàndia, que ho copiem d'aquí, que ho copiem d'Alemanya, poc a poc la gent s'ho vagi fent seu i entri a l'aula, que és una altra manera de disseminar els projectes, perquè la disseminació costa molt si no es fa a través d'alumnes, i de professors. I això d'altra manera, que després hem de disseminar tot el que han fet abans. Maria, parlem ara del Ronda. Què t'ha portat a tu aquest projecte? Doncs m'ha portat poder conèixer a més gent. He fet molts amics allà, en realitat.
que amb alguns encara és en comunicació, encara que ja hem fet bastant temps, sé que vam estudiar, i doncs també poder estar un temps fora de casa, conèixer no només cultures, i doncs conèixer nous hàbits de vida de la gent que no, les, no són iguals als que tenim aquí. Amb els italians, unido com ens assemblem, eh? No criden molt tan bé. Parla'ns una mica amb Itàlia, a veure què has après. Rei, alguna paraula? Digue'ns bon dia. Bon giorno. Bon giorno. Bueno, hola. A veure, Marc. Per què recomanaries a un company que participés en un projecte com aquest que heu fet en Itàlia? Jo, si per exemple algú volgués participar o el que fos, diria que t'ho dami sí, que ho aprofités, perquè no és una experiència que esté cada any, ni molt menys, i sobretot aprendre, com bé ens has dit, no una cultura des de fora, tipus quan vas a fer turisme o coses així, sinó des de dins, saber com pensen realment, si te portin a llocs que potser poques gent veu, com el turisme, o, i també pues, aprendre sobretot molts hàbits i com viuen allà, per exemple. Me'n recordo jo que mai que molt impactat, quan vam anar a ciutats grans com Nàpols o pobles petits, el que fos, que crec que sol haver un semàfor i allà... Pues, i els claxons i tal. Allà tothom, el tràfic, de, que poc que no em tens una càmera o m'atropellen allà, perquè... Va més amb compte. A veure, Marc, digue'ns alguna cosa en italià. Lo bàsic, buongiorno i... No vau estar a classe, el curs d'italià vos en tres? Sobretot no tinc més gana, perquè... A veure, com he dit, no tinc més gana? No ho fam, perquè allà... Altra cosa no, però... Són molt de casa, que... Sempre estiguem més cullerades al plat, sempre. Què tal la pasta? És diferent que aquí, però val la pena provar. Molt bé, gràcies, guapo. A veure, Alfred, quins canvis hi ha hagut a l'institut amb el projecte? Bueno, a veure, nosaltres... Perdó. El projecte el vam començar per fer canvis a l'institut. No? Al principi, eren uns quants que teníem ganes d'estar de començant els projectes i, bueno, ells van ser els únics d'Índies. No? I a primer d'ESO vam fer un projecte que va ser com un bolet, però després, a partir de segon d'ESO, pues, ja vam començar a treballar amb ells, no? I ara, en aquests moments, després, ja tots dos anys, després de tres anys, pues, ja tenim bastant implantat els projectes a primer, segon, tercer, quart i primer batxiller. No? Llavors, això que comporta també a l'Institut? Pues comporta un canvi organitzatiu a l'Institut, perquè ja hi ha uns càrrecs de coordinació de projectes, hi ha unes reunions perquè els professors ens puguem trobar i parlar sobre els projectes, i estan posades a l'horari. No, els alumnes a l'horari tenen dues hores seguides per treballar els projectes, o sigui, hi ha hagut una sèrie de canvis organitzatius i també hem muntat dues aules per projectes. A l'Institut sempre sabia... les aules eren una mica temàtiques, no? Els alumnes se mouen cada hora d'aula i cada hora, bueno, cada hora al passillo hi ha un espollet enorme, no? Però es mouen cada hora d'aula i llavors ara ja tenim unes aules de projectes. Un problema era el que, si fer, si, que ens deien, no? Si montem una aula de projectes, tothom hi voldrà anar. Bueno, doncs resulta que al tinc de l'aula de projectes, sabem que durant les 30 hores aquella aula està plena, no? I que aquella aula es farà servir i que aquella aula està a l'horari doncs, dues hores seguides d'alumnes. O sigui, ha hagut un canvi organitzatiu bastant gran. Bueno, això també és perquè la direcció ja està d'acord. No? De totes maneres, és el mateix que ha dit ell, doncs, que no tothom està d'acord en fer això. No tothom s'hi apunta al càrrec dels projectes, però bueno, i estem aprenent i si la cosa surt bé, potser ja tindrem més gent. Però hi ha una majoria de gent, una majoria de departaments que estem treballant d'aquesta manera. I per acabar,
Júlia, què destacaries de la incidència del projecte a l'escola i a les aules? Jo el que destacaria és que per part de, a nivell general del centre, els professors, el que comentàveu vosaltres, a l'inici del projecte, el primer projecte, els professors n'hi havia que eren molt escèptics de que fos una cosa interessant per als alumnes i bàsicament perquè s'implicaven els cicles grans, els cicles més alts, no? Però ara jo el que he vist és que ens estem adonant de que hi ha moltíssims més professors entusiasmats. De fet, n'hi ha més que estan rebent formació, més que s'estan traient títols, el B1, el B2, i volen participar en aquest tipus de projectes. És a dir, que nosaltres ja estem ja preparant el següent, d'acord? Per part dels alumnes, el que comentava abans, els alumnes tenen com un canvi metodològic a la forma de treballar. Ells estan disposats a fer en anglès el que calgui i difondre-ho. És a dir, si per exemple nosaltres tenim el programa de patrocinament lector, que cada un curs més gran va explicar contes als cursos petits, doncs ells de seguida, Júlia, podem fer un conte, ens podem inventar un conte en anglès i anem a explicar infantil. És això, perdre la por a parlar en anglès i a difondre totes les activitats que fan a l'aula d'anglès o a l'aula o quan fan science. Pues això ho podem anar a explicar si per exemple estan fent Living Things, perquè no ho anem a explicar a tercer, que també estan fent una cosa semblant. Ells ara han agafat aquesta manera de treballar. I en principi nosaltres, doncs, el nostre projecte s'ha acabat. És un projecte que s'ha acabat el 2016. Hem fet les immobilitats a nivell oficial. Doncs s'ha acabat, però a nivell extraoficial hem parlat amb els companys que hem participat al projecte. Amb uns hi ha hagut més harmonia que amb uns altres, de fer una sisena mobilitat, i qui sap si a partir d'aquesta sisena mobilitat, que serà extraoficial, doncs pot sortir un nou projecte de col·laboració entre nosaltres. Vull dir que amb alguns moments més de tensió, la valoració és totalment positiva per la nostra part. Bé, moltes gràcies a tots. Donem la taula per acabada. No farem... Bona, si hi ha alguna pregunta molt ràpida. Hi ha alguna pregunta molt ràpida? Per la taula? Doncs... moltíssimes gràcies a tots. I ara volia donar les gràcies per moltes coses. Aquest tàndem, professors, alumnes, aquestes aportacions, vivències, de veritat. Sé que són dies molt durs, tant per la taula que hi ha hagut abans de Twinning com ara, d'avaluacions, de festivals, de Nadal i tot. Exàmens no, ja, però és igual, hi ha molta feina. Sí, exàmens? Bueno, vosaltres esteu aprovats, ja us ho dic jo. Doncs és un esforç, però us ho agraïm moltíssim perquè sentiu-vos el professorat, sí, però vosaltres, els alumnes, és que, a veure, treballem per vosaltres. Llavors, veure què opineu, com sou de crítics amb les coses, és que ho volem saber, si aprenem de vosaltres, així de clar. Em quedo meravellada de com parlen aquesta colla aquí davant. Bé, ara demanaríem a la Lourdes Gozalo i la Montserrat Montagut si podeu donar aquest detallet als alumnes, sisplau. L'Estirallà 2 no hi és, però ho recollirà la Júlia i el Nil. Doncs vinga, Cira, Llà 2. Sí? I Nil, com és? Ho recull la professora i els hi donarà, que són les dues aportacions del vídeo. Han acabat el Marc Vera i la Maria Cano, o el Marc Vera. Maria Cano. Per últim, el Sergi Costa. El Tost, perdó. Ai, perdona, Sergi. I el Nil, escolta, el Nil. El Nil també és meu. Sí, Nil, perdona, pensé que l'havia recollit.
Moltíssimes gràcies. Bé, la Montserrat Montagut vol adreçar els tres trobles de Cloenda, però a mi, si em deixes, m'agradaria visionar una part d'aquest vídeo, que és un testimoni que no tenim aquí, que és preciós, és de l'escola de Llinars del Vallès, que el vaig veure l'altre dia, dic, si puc, el passo, és tard, eh? No, no, tot no, només. Durant la darrera setmana, l'escola Salvador Sant Romà de Llinars del Vallès va... Quan comencem, segurament que els nens i parlar anglès, La tarda va. Perdona-me que va It was a fantastic journey to Catalonia, and I'm not talking just about flying here, but it was an amazing cultural journey. It was an amazing week. The teachers here in the school were so nice, so polite, and the families, they are wonderful. And our students, they are like so excited that they had never imagined that they can be that much. And this is the thing that we've learned, the culture that we saw, that we had the possibility to see, it's really something that we will never forget, that's for sure. Ha estat una experiència que mai oblidaré. Ha sigut molt divertit. Hem estat amb gent d'un altres països, coneixent la seva cultura, els seus menjars, com fan les coses des de casa seva i també aprenent una mica el seu idioma. In Barcelona, I think it for me the most beautiful thing is it was Sagrada Familia because it's incredible. I don't know how the artist Gaudí he can do something like that. It was incredible. It's beautiful. I was a little bit afraid first before coming here because I was thinking I don't know how the people are, but it was nice. They were very incredible people. Doncs jo penso que és la millor manera que hi ha perquè els nanos siguin conscients de que l'anglès va molt més enllà que no pas a dins de les aules i llavors ajuda realment a que creguin que tot això és necessari, no només important, sinó necessari i imprescindible per a ells, pel seu futur, per viure-hi. Els obre molt la visió del món, d'altres coses, i jo crec que a partir d'aquí els nanos doncs, entenen molt més el que és ser europeu i el que això comporta. Bé, només comenta la reflexió que fa, que no... O sigui, jo crec que ens costa més als grans entendre que és Europa que no pas amb ells. Ells viuen això, vull dir, és així. I que, com diu ella, no és només per l'anglès, també. És Europa, és sentir-nos europeus, no? Sentir-nos que formeu part, perdona. No vull fer cap cloenda, eh? Ja hem parlat prou al principi, ja he intervingut abans. No, jo hi ha una cosa que sí que ho vull dir. I és que a vegades, en aquests projectes europeus, sempre anem amb la idea que anem a aprendre, que ens falta molt, que encara hem de fer molt recorregut, que no sabem gran cosa, no és veritat. Hosti, no és veritat. O sigui, no és només anar a aprendre, és anar a oferir. O sigui, la manera com treballem, ens hem de sentir molt més orgullosos del que diem. I no ho dic perquè sí ni perquè anava aquí davant. Eh? O sigui, em faig un tip de rebre delegacions estrangeres. De veritat, és una de les feines... Aquí a Lleida no venim gaire. Aquí no venim gaire, però a Barcelona... Doncs deixeu venir. O sigui, no, això no depèn de nosaltres, depèn del que ets volen fer. Eh? Però vull dir, no fa massa, vam rebre una delegació del Consell d'Europa. Fa menys, vam rebre uns estonians. Fa encara menys, uns belgues. Es queden impressionats amb moltes coses de les que fem, de com treballem la diversitat, per exemple. Com hem estat capaços
d'acollir tanta i tanta població nouvinguda en tan poc temps i com de bé ho hem fet. Com estem enfrontant aquests nous reptes de treball més a través de projectes, per exemple, amb noves metodologies? Com ho estem fent de la manera més honesta possible, però amb tota la responsabilitat? I això també ho podem ensenyar. Vull dir que de veritat no és només anar a aprendre, és que tenim molt i molt per donar. Res més, gràcies a tots per ser aquí, us animo moltíssim a tirar endavant projectes europeus i a participar, i no patiu, que al darrere hi som. Mira, gràcies.